que destacar, no?, que en un debat de l'estat de la comunitat una de les línies estratègiques i una de les línies destacables que va traslladar el president Ximo Puig sigui la reapertura del CADA, no? Això demostra, primer, la importància del projecte per a tota la comunitat valenciana i la importància d'Alcoi, que està entre les prioritats del govern valencià. Respecte a la indústria, com valora la situació de la indústria a la nostra zona i en concret a la nostra localitat? Pareix que estiga repuntant un poc o es manté? Quina és la situació? Bueno, hi ha una recuperació clara de la indústria, no només a Alcoi, sinó a les nostres comarques, en un sector tèxtil que està creixent, està invertint, està creant ocupació, està augmentant en ventes, en exportació, i també Alcoi és una ciutat en la que ha diversificat molt el sector industrial, encara que el sector manufacturer més important continua sent el sector tèxtil. Tenim indústria agroalimentària, cosmètica, tenim moltes empreses vinculades també a les noves tecnologies a la nostra ciutat, i la veritat és que en aquests moments és la indústria la que està tirant del carro, la que està tirant en la creació d'ocupació, i això genera moltes sinergies i moltes oportunitats, perquè quan la indústria va bé, el sector serveis va bé, la restauració va bé, el comerç va bé, i al final va multiplicant aquest efecte positiu, i això està notant-se en Alcoi. De fet, Alcoi és de les ciutats que als últims anys més s'ha reduït l'atur de la comunitat valenciana, i això és el que n'hi ha que reforçar, no? Per això és important aquestes polítiques, no?, de millora dels polígons industrials, de recolzament al teixit empresarial que estem impulsant de la mà de la Conselleria. Com valores la situació d'Alcoi des que vau començar vosaltres a governar en 2011 fins ara? Què ha canviat? Què podem dir en termes generals? Bueno, podem dir que pràcticament tots els indicadors han millorat a la nostra ciutat. Comentava abans el tema de l'atur d'una forma molt clara, ha baixat en més de 2.000 persones. Els índexs, per exemple, l'altre dia també hi ha una data important, no?, que l'índex de pobresa era el millor de la província d'Alacant i de la comunitat valenciana. Per tant, aquesta lluita tan important en què la gent que està patint la crisi que vegi millorada la seva vida en Alcoi està aconseguint-se, encara que sempre fa falta més, no?, i sempre ens hem d'obligar a fer més. Es considera que heu superat un poc l'herència del Partit Popular? Com va deixar la qüestió econòmica i un poc la situació? Bueno, encara ens queda algunes motxilles, no?, en les que tenim que carregar, perquè aquesta herència és molt pesada, no? Són molts els projectes que el Partit Popular va transformar en projectes ruïnosos per a la ciutat d'Alcoi i que estem pagant, però sí que, diguem, el pitjor ja ha passat, no? Els primers 4 o 5 anys sí que van ser molt durs, perquè pràcticament vam agarrar un ajuntament quebrat, hi ha molts deutes, no?, i hem aconseguit sanejar-los. És a dir, que encara aquesta herència del PP, saldar-la, encara han de passar alguns anys, però sí que, diguem, el gros d'aquest problema que vam heredar està superat. Què ha quedat? Quins projectes ruïnosos han quedat encara per superar? Bueno, tenim ahir en Cerelles, per exemple, aquesta urbanització que ens han imposat una sanció per part del Ministeri de 600.000 euros, a més de reposar tots els danys mediambientals que es van ocasionar, i això estem veient ara la forma de resoldre-ho. Temes com el juzgat, hem aconseguit arribar a un acord que sigui favorable per a l'Ajuntament d'Alcoi. El Boulevard, al principi ens van condenar a pagar 3 milions i pico d'euros, hem aconseguit en el Tribunal Suprem que ens dona la raó i no tindré que pagar, i hem pogut eixir. Estem intentant a veure si podem recuperar part dels sobrecostos del Teatre Calderón, i si no, almenys que els responsables assumisquen la seva responsabilitat. El tema de la Rosaleda està pendent encara d'executar aquest projecte per a complir amb la sentència. És a dir, són
Com dic, això és només alguns dels exemples als que hem tingut que fer front. Com estimeu que quedarà la ciutat quan acabi la legislatura en 2019? Bueno, uno quan governa l'objectiu que es marca sempre és deixar la ciutat millor de lo que la va trobada, que al final el legat que uno deixa siga una ciutat millor, amb més oportunitats i amb major qualitat de vida. I jo crec que això en dades objectives està aconseguint-se i va aconseguir-se d'ací a final de la legislatura en molts projectes que són molt positius per a la ciutat. Al final volen també en el pla general dissenyar una ciutat que sigui una ciutat compacta, una ciutat que sigui respectuosa en el territori, una ciutat que pense en la ciutadania i com millorar la seva vida, i en això és en el que estem treballant. I com valoreu la tasca que està fent l'oposició al respecte? Està facilitant el treball del govern amb les seues crítiques i propostes? Bueno, jo crec que en l'oposició tenim, com en tot en la vida, n'hi ha coses de les quals tenim que estar satisfets, perquè fan una tasca de facilitar la governança en Alcoi i de fer propostes, però jo crec que no acaben de trobar el seu lloc en l'oposició, sobretot per part d'alguns grups que cauen moltes vegades en la demagògia fàcil, que cauen en el populisme i que utilitzen de vegades els atacs personals com a arma política, i això sí que és de lamentar, encara que en moltes ocasions sí que es fa una oposició constructiva. Quins són els reptes de futur que té Alcoi a llarg termini o a mitjà termini? Bueno, ara tenim un repte molt important damunt de la taula, que és la implantació de tot el programa d'ajuda d'ús i de desarrollo urbano sostenible de la ciutat d'Alcoi, aquest projecte de 20 milions d'euros que va servir per a transformar la nostra ciutat, per a crear oportunitats de treball per a la ciutadania i per a fer d'Alcoi una ciutat millor en projectes com el de Rodes, projectes com el de la plaça Larrà, com Intensa, com la revitalització del cauce del riu, projectes molt importants i que en els propers 5 anys, perquè això és un programa a 5 anys vista, tenim que aconseguir dur a terme. La veritat és que nosaltres estem molt satisfets perquè aquesta subvenció que ens ve d'Europa al final és un recolzament a que l'estratègia que estem seguint, la política que estem seguint, va pel bon camí i està alineada en el que Europa vol, que són ciutats productives, ciutats que siguin capaços de generar oportunitats per als seus ciutadans i ciutats que siguin sostenibles, que siguin integradores, que pensen sobretot en la ciutadania. I quines són les complicacions que tenim damunt, els obstacles més importants que hem de superar? Els obstacles més importants ho tenim precisament en les dificultats en la gestió. Tenim un govern des de Madrid que vol limitar i condicionar molt la gestió municipal, no deixant-nos contratar a personal, no deixant ni tan sols gastar allò que tenim, els ingressos que tenim, limitant molt als ajuntaments i complicant molt la gestió diària dels ajuntaments. Si tinguem un govern en Madrid que fos tot el contrari, que facilitara la tasca als ajuntaments, la veritat és que podríem fer moltes més coses i d'una forma molt més ràpida. Respecte al pacte que s'ha fet a nivell de Generalitat Valenciana, el pacte contra la violència masclista ha sigut signat per molta societat civil, per les institucions. Vau a començar una campanya a vosaltres també. Sí, en aquest pacte que és molt important, perquè la lluita contra la violència masclista és una lluita que ens compete a tots, en les que tots tenim algo que dir, algo que aportar i que tenim que assumir com una lluita pròpia, que és el que és. I nosaltres també des de l'Ajuntament estem treballant en aquesta línia i ara hem llançat una campanya molt potent precisament per a conscienciar i
que tot el món sàpiga que tots podem fer alguna cosa, tots podem actuar i devem actuar davant de la violència. Molt bé. Per a finalitzar, si voldries recomanar-nos algun llibre o alguna pel·lícula que t'agrada a tu especialment o que hagis vist o llegit últimament. Sí, pues en quant a pel·lícules n'hi ha una que és de les meves favorites, que és Senderos de Gloria, de Stanley Kubrick, protagonitzada per Kirk Douglas. És una pel·lícula sempre recomanable. I en quant a llibres, pues, un dels últims que he llegit de Mario Benedetti, que és Primavera con una esquina rota, si no recuerdo mal el título.